Com diferenciem el pronom el i el pronom o? El tinc o ho tinc? Tenim 4 posicions diferents. El, l'apòstrof, apòstrof L, guionet lo. I en el cas de o, tenim o. És invariable i inseparable. El comprem, l'agafem, agafa'l, agafar-lo. Ho comprem, ho entenem, agafeu-ho, agafau. El pronom el només substitueix una cosa masculina singular. Tinc el cotxe, el tinc, prou. I si va a la dreta, vull comprar el cotxe, vull comprar-lo. Res més, és una cosa masculina singular. Mentre que o substitueix un atribut. Ell és simpàtic, ell ho és. També substitueix una oració subordinada substantiva de complement directe. Sona molt llarg, però és fàcil. Jo dic que demà plourà. Jo ho dic. Jo pense que no vindrà. Jo ho pense. És això. I finalment substitueix açò, això, allò, quan fa funció de complement directe. Pense això, jo ho pense. Si tu em dius el tinc, jo pense en una cosa masculina singular. El rellotge. No tinc el que et vaig dir l'altre dia. S'entén? Podríeu fer-ne una frase amb cada una?